el dia sí, home. Déu Pare, que ens heu enviat dues de les santes espines de la corona de Jesucrist per mans d'un sant pelegrí. Us donem gràcies perquè Tàrrega, des de temps immemorial, ha estat protegida per la vostra bondat i el vostre amor. I per la intercessió d'aquestes relíquies tan preuades, ens heu enviat pluja, ens heu guarit de les malalties i ens heu ajudat en tots els moments de dolor. Tot mullant el reliquiari de les santes espines, recordem el nostre baptisme, que som salvats per la mort i resurrecció del vostre fill Jesús. I amb aquest gest tan antic, continuem demanant la vostra benedicció sobre tots nosaltres. Per Crist, Senyor nostre.